mapes del patrimoni cultural que es poden consultar a internet, mapes del patrimoni cultural.cat, on es pot veure quin patrimoni tenen aquells ajuntaments que hi ha en cada Covelles, en cada Covelles i Catalunya, suposo. Pel que fa als arxius, tenim un des de l'any 2003, ja fa 9 anys, constituïda que s'anomena la xarxa d'arxius municipals. Aquesta xarxa agrupa a tots aquells ajuntaments que volen participar-hi i que l'Ajuntament doni suport al tema d'arxius. En aquests moments són 205 de 311 ajuntaments que tenen la província de Barcelona, són 2/3 parts. I clar, aquí dins hi ha ajuntaments molt variats, ajuntaments extraordinàriament petits, que molts, la majoria d'ajuntaments són molt petits de la nostra província, i aquests els tenim el que diem un programa de manteniment, que n'hi ha 127, i els enviem a l'arxiver, que un cop al mes va allà, endreça i es busca els documents que necessiten per treballar i tal. I després, els ajuntaments més grans, els que tenen més de 10.000 habitants, tenen un arxiver, un tècnic qualificat que els porta. El que tenim és una cosa que anomenem central de serveis tècnics, en la que es busca que aquests tècnics cooperin entre ells i facilitar-los la seva tasca en temes puntuals amb una miqueta d'ajut. Tampoc no tenim una quantitat de diners extraordinària, per tant, ajudem el que podem. I aquí hi ha una sèrie de programes que estan inscrits a això, que és suport al tractament arxivístic, que es tracta d'ajudar-nos a traçar quan, diguem, l'arxiu és comú de pressa i hi ha problemes per tenir mantenir la documentació. També donem suport a la digitalització, es fan moltes conjuntes de material que es tenen als arxius, es presta material que no fan servir habitualment, perquè nosaltres tenim per ús puntual, es fan accions de formació, cursos, publicacions, difusió i restauració. I en aquest cas, en el de Covelles, l'any passat es va acollir el nostre programa de restauració per restaurar les llibres d'actes dels ajuntaments, que entenem que és el document més important, que és allà on s'ha recollit la vida diària de cada plenari, cada sessió de govern, i on es recollen totes les decisions que han estat importants per l'Ajuntament. Com aquests llibres d'actes sovint s'han consultat molt i s'han anat degradant fins a extrems increïbles, el nostre suport, que no pot ser més gran del que voldria, o sigui, ens agradaria poder donar suport a restaurar tota mena de documents, però no podem. De moment, el donem a la restauració d'aquests llibres d'actes municipals. I en el cas de Covelles és una satisfacció saber que hem aconseguit, a partir dels llibres que estaven realment molt deteriorats, hem aconseguit recuperar-los al màxim, de manera que de nou puguin ser utilitzables, consultables, usables i conservin aquell llegat de les generacions que els van precedir en el govern municipal.